Don Ricardo Llopesa, presidente del Instituto de Estudios Modernistas y editor, y don José Vicente Peiró, presidente de los premios de la crítica de la Comunidad Valenciana. Y después de minuciosa lectura de los trabajos presentados y de un detenido análisis de los mismos, emiten el siguiente fallo. Primer premio en castellano al poema Invocación, del que es autor don Blas Muñoz Pizarro. Segundo premio en castellano al poema titulado Búfalo Vivo, cuyo autor es don Gregorio Jiménez Salcedo. Primer premio en valenciano al poema titulado Amayaya, de Gambelito Rodríguez Manzanares. Segundo premio en valenciano al poema Encara sen ans Miquel, cuya autora es Elía San Eleuterio Temporano. Y para que conste, lo firman en Valencia el 3 de mayo de 2010, Antonio Espasa, Ricardo Llopesa y José Vicente Peiró. Don Juan Benito Rodríguez Manzanares. Hola, buenas tardes a todos. Este poema es un cant a Mayalla i Lluís. Vull dedicar-li un poema a Mayalla, uns versos farcits d'amor i tendrera, pues dels records de la meva xifera, moltíssims s'enreden en eixa saia suau, negra i neta, sense pols ni palla, i encara sol-cida tota en pobrera, son cor i ànim no gastaven per ella en ajudar a tota la xicalla. Ja fora el seu net o el de la veïna, Josep o les filles de la portera, o eixe xicón alt d'aquella padrina que sent tan rebonica i xumencera s'entregà en braços de la cocaïna passant de ser gesmil a ser soler, deixant els seus pares en la ruïna i els seus insomnis en la travessera. Cert és que Mayalla no estudia massa, que d'escriure lo just per afirmar, del torn de la paraula a la mitjà no vol. I ja sabeu el que passa, que sempre se tornava a carabassa quan devia de sumar o restar, pues sa generació degué d'anar a fer neta qualsevol picarassa, la qual, en passar la guerra espanyola, un tros de pa li donava raó, llevant-li el dret d'acodir a l'escola i sols, suplicant de forma cordial, pogué estudiar el 14 a segona, en el sopar damunt del davantal, en l'esperança com a banderola i tan cansat com un amic. Però veus, a sobre sentir-li neta, ja no feia falta cap cosa més, pues ja fora el dret o del revés, molt en serio o fent sols una gracieta, del seu geni i força obria l'aixeta i prenent l'amistat com a aliment, mansa obra i treballant de valent, moltíssima ajudada o una miqueta, a qui el terme amic fa casa i ja. Pues Mayalla sempre havia pensat que a quina mare pregunta, sense el mirar, el teu cor l'has d'obrir de bat a bat. Però a pesar de la seva infantera, massa roïna i manca de joguets, tenint pocs anys i sent molt jovenets, s'enamoraren amb Iaio i Altea. I en el so del veí de la marea, sense alet, i en les estrelles com a sostre s'atillaren en un pes en el rostre el cariu del seu amor entendrea. Era este piropo amor, abans de que mon iaio diguera, parí Mayalla entre crits i dolor, no molt del brillant de l'Albufera, 4 fills, 3 homes i una femella, els quals l'ompliren de goig i d'alegria, traent del seu cor i ànima l'estella que s'aprista vida en ell la varia. Volia dir a Mayalla un poema, i sols estos senzills versos he escrit, els quals d'amor i besos he farcit,
els quals, al llegir-los, la boca inquieta, omplint el meu record de trista pena quan la recorde en casa treballant, ajudant a ma mare en sa faena o fent-me la punyeta al seu local. I un any modern del gener reclinai la seva engonsadora en silenci i accepta el seu quefer i la carn de talla abans de l'aurora, altanera i oblant son tràgic paper, no destaparia sense demora, marcar el trist moment del seu adeu. I no sabeu com